Hola, molt bona vesprada. Un dia més estem ací en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia en el temps de magazín, ací a Telesafor. Avui es parlem d'igualtat i convivència. Són dos conceptes que estan treballant-se de valent en l'Institut d'Educació Secundària Vélez Events del grau de Gandia. Anem a parlar amb professorat i també amb alumnat de TASOC, de Tècnic d'Animació Sociocultural i Turística, que estan treballant aquestes qüestions al voltant de millorar la convivència i al voltant de la igualtat. Qüestions importants que s'han de treballar entre la gent més jove, en aquest cas, alumnes de l'Institut Vélez Events del grau de Gandia. Doncs bé, ja entrem en matèria i els ho comentava fa uns moments que anem a parlar de la implicació de la joventut, de joventut perquè anem a parlar d'alumnat de l'Institut Vélez Events del grau de Gandia, però també del professorat, perquè són els que guien d'alguna manera a estos joves per a millorar la convivència entre totes les persones des de diferents fronts, perquè aquesta matèria es pot treballar això, des de diferents fronts. I anem a descobrir-ho ara mateix en dues entrevistes. La primera que fem és a la part del professorat. Amb nosaltres, Pura Maria García, que és tutora de segon de TASOC, de l'IES Vélez Events. Molt bona vesprada. Què tal? Bueno, ens tornem a veure sí. en este racó de magazín de Telesafor, sí, però sí, sí. un altre vessant. En este sí. cas, la com docent. Com a professora, sí. I impartir matèries més que interessants. Anem a descobrir-ho. I també t'acompanya Mercè Tomàs, que és coordinadora d'Igualtat i Convivència, en aquest cas, centrada en l'IES Vélez Events del grau. Sí. Bona vesprada. Bona vesprada. Doncs bé, anem a parlar de lo que tenim entre mans, perquè tot això ve a motiu aquesta entrevista d'una activitat que es va desenvolupar en l'IES Vélez Events el passat dia 25, a motiu de la celebració el passat dia 25 de novembre del Dia de la Lluita contra la Violència de Gènere. Comenteu-me què és el que va passar en l'institut, què es va organitzar a motiu d'aquesta diada. Pues, bueno, el van fer el dia 30 de novembre, perquè per qüestions internes no es va poder celebrar anteriorment, i va sorgir, jo li vaig proposar a Pura, i ella, pues, amb seu alumna de TASOC, van col·laborar en seguida, i van pensar en fer, primer es va fer una xicoteta simulació d'una baralla en l'alumnat, i ells es van donar compte, en l'agora del centre es va preparar, que no ningú va reaccionar. Després l'alumnat va comentar un poquet això, que era un teatre, una improvisació. Jo vaig explicar un poquet sobre la violència de gènere, unes paraules, i ja després van fer, pues, ara t'ho podrà comentar Pura, ella va dissenyar un poema sí. i juntament amb Feli pues, van fer el poema sobre la violència de gènere. Després van llegir el manifest que s'havia fet en l'Ajuntament de Gandia abans del 25 de novembre, sí. i ja vam acabar en la lectura del manifest per part del professorat i de l'alumnat. Ara de seguida anem més al detall, però tenim imatges que ens heu enviat. Anem a veure una xicoteta a part, uns segons, d'aquest simulacre, d'aquesta agressió masclista en sí. l'escenari, en el pati del col·le. Anem a veure. Ja hem vist, comentàveu, això ha sigut el que haguem de veure, va ser una simulació que no sabia, la gent que estava allí no sabia. No ho sabia, no ho sabia, i a banda, jo volia comentar que això forma part d'una planificació que té, que Mercè es fa càrrec d'ella, és una planificació de tot l'any, d'activitats, i ve a concloure en aquest acte que vam fer. Ningú sabia que els alumnes estaven fent, era una mena de teatre espontani, i es va preparar, però, per exemple, jo que soc tutora, en un moment donat vaig eixir a parar-los perquè, una de les xiques de les alumnes va dir que perquè m'agafes el mòbil o no vull mostrar-te-ho, que són coses que passen a la vida sí. real. Es van barallar i ningú es va moure del seu seient. Que era tensió, que no, sí. no hi hagués reacció. No, de fet, vam aprofitar que no va veure cap reacció per a dir, això no és teatre. Això està passant a la vida real i el que fem és ser espectadors.
i d'alguna manera espectadors passius sí, en moltes vegades. Sí, sí. D'alguna manera va ser el punt de, pues, el punt d'eixida, el punt d'arranc de bueno, de tots els actes que van vindre després i també pense que l'alumnat necessita reflexionar a partir d'accions concretes i quotidianes, clar. Davant de la que posar-los davant de desmorros, sí, sí, diem, col·loquialment. Efectivament. Va estar molt molt interessant. I comentava, pense, que després també va haver allí una lectura de manifest també i un poema, no? Perquè, clar, la veritat és que la cultura, a través de la creació artística, es pot llançar missatge, un missatge social important, clar, i arriba a la gent. De fet, Mercè i jo estàvem comentant fa un moment, i ho vam comentar quan va acabar l'acte, ens va a sorprendre molt com els alumnes de, i alumnes de l'ESO van estar en silenci mentre vaig recitar el poema. Era un poema que es diu No sobteua, i era un poema en una recitació, era un poema amb molta càrrega d'emotivitat, de sentiment, escrit per una dona, en aquest cas jo, i dient que l'home no té necessitat de ser algo més si necessita la dona per a ser un suport sobre el que fer accions que no toquen, no? Que cada un és el que és. I van estar en silenci, va ser algo increïble, increïble. Com, a partir de la poesia, que sembla mentida, que de vegades pensem que la joventut no... Clar, que no està interessada en la poesia. Sí, o no té esa sensibilitat, però bueno, la poesia, el rap és poesia d'alguna manera i els interessa molt. Va estar, jo penso que et va agradar, i també va servir per a veure una situació quotidiana, que era una baralla, una situació literària o estètica, que era el poema, i després el manifest va estar molt bé, va estar també, vaig estar acompanyada per un company que va acompanyar la poesia en música, vull dir que vam intentar tota mena d'estímuls, no? Sí, per a que l'alumnat estiguera, no sé, expectant. Sí, a través de diferents disciplines, microteatre, la música, la lletra, la lectura, es pot llançar aquest missatge. Comentàvem abans, deies, Mercè, que va ser el dia 30, perquè no va poder, per qüestions concretes, el dia 25, però clar, estem parlant d'una qüestió, per això quan em vareu proposar també, em vareu contactar per a... Mira, s'agradaria, si t'interessa parlar, jo dic, clar que sí, ja ha passat el 25 de novembre, però estem parlant d'un assumpte del qual s'hauria de parlar cada dia dels 365 dies de l'any. Sí, aquesta és la nostra idea, però nosaltres no volem commemorar un 25 de novembre ni un 8 de març per a visibilitzar en el cas de lo de la igualtat de les dones. Sí. Intentem al centre pues, treballar-ho tots els dies. Per això ja te comentaran el material que han fet per a les tutories i per a que no se limite a un dia, perquè la violència de gènere és tots els dies. I de fet, en el manifest de l'Ajuntament ho posava això, que no volien commemorar més 25, i després un xiquet de quart de l'ESO és que es va donar compte com estaven atents, perquè m'ho va dir. Diu, és que heu dit una cosa que m'ha agradat, que no volem un 25 de novembre, que és... Vamos, que no existisca, perquè ja siga que s'elimine això. Sí, però malauradament crec que s'haurà de treballar molt, encara haurem de treballar i fer moltes coses per a que ja puguem dir ja no cal celebrar. Però per això, que per això la nostra tasca és molt important, treballar-ho a diari, a classe. Com a coordinadora d'Igualtat i Convivència estem parlant d'aquest treball diari en l'àmbit escolar, perquè estem parlant de gent jove, la qual n'hi ha que reorganitzar-los esa llista de valors per aconseguir esa igualtat real, perquè de teoria sí, sembla que tot el món està d'acord, però el dia rere dia es demostra que la història canvia en la pràctica. És important treballar-ho en l'àmbit sí, escolar. Sí. I ho tenen que veure pues, mitjançant vídeos, per exemple, el de l'altre dia i la baralla va ser molt significatiu. Perquè si no ho veuen i no ho tenen els morros, moltes vegades fan coses que ni es donen compte que estan fent-ho. Perquè la violència de gènere no és simplement pegar, també n'hi ha insults i n'hi ha altres coses. Clar. I a més, en parlar del tractament des de diferents vessants, des de diferents disciplines, clar, estem parlant de futurs tècnics, animació sociocultural i turística. Sí. Per tant, és una matèria que ells la poden... desenvolupar, pegar-li la volta, tornar a pegar-li la volta perfectament. Sí, l'enfocament és que l'aprenentatge siga aprenentatge i servei. A la vegada que aprenen o que aprenem, estem fent coses que també serveixen per a interactuar en la societat d'alguna manera. Aleshores, ells són agents de canvi social, cultural, no només són persones que serveixen per a dinamitzar activitats, també tenen un paper important en el canvi
en mirar les coses des d'un altre punt de vista. Sí, i canviar actituds, clar, que són injustes. Mostrar com a mínim les coses que ja per a ells semblen normals, perquè jo recordo que quan van decidir quin seria el tema de la representació, a mi se m'ocorrien baralles per temes importants, no? Des del meu punt de vista, però ells van dir, no, el WhatsApp i el telèfon mòbil. I els va quedar, com? Diu, sí, perquè si moltes vegades a la nostra edat, per no, si mostrem el mòbil o el xic, en sessitxis, o la xica, veure els missatges de mòbil. Vull dir, ells saben la realitat. Nosaltres estem, encara que estem en ells, estem una miqueta lluny d'ells. És molt important la seva veu. Ara ens ho contaran Cristian i Lara, que són els alumnes que han vingut acompanyant-vos a vosaltres com a professores de l'Institut d'Educació Secundària Belles Epens del Grau de Gandia. I clar, parlàvem allò d'aprenentatge i servei. Important que al mateix temps que aprenen, ja ofereixen un servei de caràcter social, i això és important. I en aquest sentit, hi ha diferents línies de treball. Comentàveu abans que estan preparant per a fer-se ells mateixa, per a fer unes xerrades, ells, els alumnes, anar a altres centres escolars a fer xerrades, en concret sobre l'ús del mòbil. És a dir, l'addicció al mòbil. Que ja estudien, aprenen, però ja treballen. Sí, d'alguna manera el que fan també és estar en contacte en la vida real, perquè després serà la seva feina, i el que fan a l'aula ha de servir també per a després la vida real. I en concret estan preparant un taller sobre la nomofòbia, que és la por irracional d'eixir al carrer sense el mòbil, que és una addicció tremenda, que tots patim en alguna mesura, i ells aniran per parelles a diferents centres educatius de primària i de secundària a ser ponents de xerrades sobre el tema. Un luxe, no?, comptar amb alumnat tan capacitat, no? Tenim molta sort de tindre el nostre centre, que és ESO, batxillerat i FP i infantil, doncs clar, és que ens complementem molt. La veritat és que sí. És una sort, sí. Pues molt bé, anem a escoltar ara a Cristian i a Lara, a veure des de la seva experiència com a alumnat de l'IES Belles Epens, i a vosaltres dos, Pura Maria, un plaer tornar a coincidir amb tu i parlar d'aquestes qüestions tan interessants. Sí, gràcies. Moltes gràcies, Mercè. Gràcies. Moltes gràcies. I gràcies per vindre i gràcies per la tasca que realitzeu. Moltes gràcies. Seguim parlant, perquè ara anem a tractar el mateix assumpte des del punt de vista de l'alumnat. Doncs anem ja a més a segona part d'aquesta entrevista que tenim al voltant de l'alumnat i el professorat de l'Institut d'Educació Secundària Belles Epens del Grau de Gandia, amb motiu de tot aquest treball que està realitzant l'alumnat de TASOC. En principi, tot arranca, ens porta a parlar d'aquesta xerradeta, d'aquestes activitats al voltant de la celebració del passat dia 26 de novembre, d'aquest Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Però veiem que hi ha molta més activitat protagonitzada per professorat i alumnat de TASOC del Belles Epens. Mercè Tomàs, que era la coordinadora d'Igualtat i Convivència, continua amb nosaltres per ajudar-nos un poc en aquesta xerradeta amb els dos alumnes, Cristian Julio i Lara Blanco, alumnes de segon de TASOC. Molt bona vesprada, Cristian. Bona vesprada. Lara, bona vesprada. Bueno, ja hem vist algunes imatges de tota aquesta celebració el passat dia 27 de novembre, d'aquesta teatralització d'una agressió. Com ha anat l'experiència en aquesta jornada? Conteu-me, Cristian i Lara. Com va ser? Suposo que vareu aprendre, va haver alguna història que us va sorprendre, la no reacció de la gent, dels companys que estaven en el pati quan estàveu representant aquesta agressió per part d'un jove a una jove. Com va anar aquest moment? Per a nosaltres va ser gratificant per a la classe veure que podíem aconseguir un treball també fet i impressionant, perquè la gent es va sorprendre i al principi sí que dient, no, serà mentira, però una de la que va fer de xica agredida es va posar a plorar i tot, es va clavar tant en el paper que sí que senties, ai, que és de veres. Ho feia creure, clar. Ha sigut de veres. Entonces ens va agradar que li arribara la gent i dir, ostres, una cosa que hem fet nosaltres ha provocat una reacció que realment ningú es va alçar, però sí que es van quedar un poc i dir, ai... Es va cridar l'atenció. Entonces per a nosaltres ens va agradar dir, quan fem-ho, hem pogut portar això a la gent i que
per lo menos un toc d'atenció i dir, ai, sí, pot passar això. Clar, és això, no, Cristian, cridar l'atenció, es tractava d'això, de que la gent caiguera en el compte del que passa, perquè moltes vegades ho tenim ahí davant i no ens adonem. Es tractava d'això, no, de cridar l'atenció. Es tractava de veure si algú votava, a veure si era normal per a ells, i varen veure que no, que passaren un poquet algunes persones, alguns feren cara de sorpresa, però en si votar... Jo esperava que algú vinguera i diguera, para. Que es clavara enmig. Sí, que parara això, però no va passar. Sí, és més, nosaltres quan vam organitzar ens vam decidir ficar com els que van fer reacció enmig i nosaltres al redor per si passava algo que evitar que algú... I, o sea, ningú va, no va fer falta, i sí, per a que ningú es clavara enmig. Però clar, això demostra que és necessari continuar treballant en aquesta línia en la que vau treballar. Perquè vosaltres això, el dia a dia, sou joves, veieu que això és la realitat que ens envolta. Cal continuar treballant. És important perquè com a gent jove tenim que mostrar als més joves encara que si nosaltres no ho fem i si nosaltres no comencem a canviar les coses i donar un exemple, seguirà passant tot el que està passant, que si ja que tenim l'experiència dels majors, perquè no continuar com el que estan fent ells, sinó... avançar un poc més en este tema. Crec que és important que la dona sigui considerada com el que és, igual com un home, i no menysprear-la per el simple fet de ser-ho. Doncs és important que els joves vagin donant-se compte que agafen la costum de la dona és la dona i no està per baix de l'home ni és un complement de l'home, és un element superimportant. Caure igualtat real, perquè és que moltes vegades, Cristian, el que es crida l'atenció és, clar, dèiem, la gent jove, que en principi la idea que tenim és la gent jove que ja està educada d'una altra manera i que això ho té claríssim, però no, la gent jove dona veu normal el fet de que el nòvio controle el mòbil de la nòvia, com que de certa manera es veu normal, i això crida l'atenció en gent jove. Sí, perquè ells no pensen que és un tipus de violència, ells pensen que és la normalitat dir a la seva parella, qui t'ha escrit? Encara que sigui un comentari, tu pots dir en plan com a, vull saber qui t'ha escrit, però en veritat és un acte de violència. I, per exemple, també vam dir unes frases allí, que, per exemple, la meva frase jo vaig dir que deixarem de preocupar-nos de les redes socials, dels likes, de si ens segueixen i ens preocuparem per el que realment importa. Que ens centrarem realment en que no es pot tolerar això i que... tots podem patir per ahí, ficar un to d'alarma. Sí, és important, Mercè, el que està comentant, perquè la gent jove, el que deia, crida l'atenció, perquè imaginem que pues, gent de noves generacions això ho tenen superat i no és així. No, estem molt, molt lluny, perquè és que no se donen compte. Inclús vam fer l'any passat un taller que va vindre l'Ajuntament de Nomto, que és el WhatsApp, i bueno, moltes xiquetes dient, ai, això és el que em passa a mi. Vull dir, clar, és que era així, no? I és una llàstima, però bueno, per això hem de treballar-ho. I el que es crida l'atenció, perquè molta gent no té molt clar, vosaltres sou estudiants, he dit, segon de TASOC, que és tècnic d'animació sociocultural i turística. Clar, en això volem demostrar també que no es tracta, sí, ni animació cultural, més un poc superficial o temps d'oci, però treballeu temes profuns i importants com és este, en TASOC, no? Que quede ben clar. En este cas, ara hem fet el projecte este, també tenim un projecte pendent que serà de l'addicció al mòbil. Treballarem amb escoles per a fer-los xerrades, per a mostrar-los que el mòbil està absorbint-nos i mostrar un poc que n'hi ha que desconnectar d'ell. I per veure que el TASOC no és simplement una persona que va animar una festa, que com a TASOCs podem treballar en molts col·lectius en risc, podem treballar en menors, podem treballar en persones en diversitat funcional, podem treballar en molt... I és una cosa que per a mi personalment és una experiència i una cosa que em plena com a persona, perquè sé que puc ajudar i donar el meu punt de vista al que més ho necessita. Clar. Que no és simple anar a una festa i passar-ho bé. Va més allà. Clar. Cristian, esteu preparant-vos per anar, ho he comentat abans en Mercè i Pura Maria, que esteu preparant-vos per anar a vosaltres mateixa a donar xerrades a altres centres escolars sobre aquest mal ús o l'abús del mòbil. Suposo que això és responsabilitat, no? Clar, a part de responsabilitat, ho fem amb més il·lusió, perquè al tractar temàtiques socials, que en veritat ens agradaria fer un canvi això, gràcies també a la nostra tutora, que...
ens aporta aquestes idees i ens permeteix expressar-ho a l'altra gent el que opinem. Que, per exemple, tu veus els xiquets en el mòbil o... i estan tot el dia, no paren. Inclús en dinars familiars se'ls veus cara al mòbil, que no parlen i s'evadixen... Sí, va afectant de forma negativa a les relacions, a la convivència, que és un poc també la figura de coordinadora d'igualtat i convivència. És una, ho comentàvem abans, és una figura obligatòria en els centres escolars. Sí, tant és de secundària com és de primària. És el tercer any que la Generalitat pues, va posar un coordinador perquè veia que feia falta aquest paper en tots els centres. Des de fa 3 anys. Sí. Clar, jo us pregunto, hi havia motius per a treballar o instaurar aquesta figura molts anys abans? Sí, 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 n'hi havia motius, el que passa que o sigui, abans, pues sí, els orientadors, però sí. Clar, al final tot és un desbordament, llavors volien una persona específica per a tractar aquesta temàtica. I el que volia comentar-te, sí. Que ells no han dit, és el material que han preparat, perquè a banda de lo que van fer ese dia, ells van preparar un material, un llibre electrònic, han creat un canal de YouTube, per a que tots els tutors treballen, el que hem dit abans, de que s'ha de treballar dia a dia, pues en tots els nivells, les tutories, aquest tema, tant la violència de gènere com la igualtat. I bueno, i m'agradaria pues, que este material estarà disposat per a qualsevol centre que el vulgui utilitzar o el que siga. I agrair-los molt aquesta feina que ha sigut pura. Els ha coordinat, però han fet una tasca molt important. Heu treballat aquest material, vosaltres. Sí. Com ha estat aquesta experiència? Pues, gratificant, suposo. Ens ha sorprengut el resultat, ens ha sorprengut un munt els dos, perquè no esperàvem que es agradara tant als profes que, i no sé, estem satisfets per una part perquè... No sé, és un treball nostre que està tinguent i que pensem que si és, ben, o sea, el poden utilitzar els profes claro. I pot ser super bo i els alumnes poden tindre des d'una experiència d'un propi alumne treballar això, que no és una cosa que t'envia el professor, sinó saber que ho han fet gent jove, que claro. Són alumnes com ells, pues igual pot motivar-los més. Vamos, pues ja heu aportat ahí un material didàctic per a companys. Cristian. Sí, en veritat, hem intentat treballar-nos-ho prou, saps, per a que puguen utilitzar altres persones i més que res que quan et feliciten per algo que has estat fent durant temps que t'ha costat en veritat i veus la repercussió que ha tingut, sí. En veritat dius, pues, t'anima a fer altres coses i treballar-te-ho i veure que ha estat bé. Tot. Perfecte, o sea que balanç més que positiu sí, sí. Per a continuar treballant-ho. Molt bé, moltes gràcies. Cristian i Lara, com a alumnes de segon de TASOC, moltes gràcies per acompanyar-nos. Mercè, un plaer. Moltes gràcies, ja continuar treballant. Posem el punt final al test de magazine a Telesafor. Este és l'assumpte que volíem posar damunt de la taula. Treballar aquesta convivència en la igualtat des del propi alumnat, en aquest cas de l'Institut d'Educació Secundària Vélez Sements del Grau de Gandia, que tornen a demostrar-nos que estan més que implicats i implicades en treballar qüestions socials, com puga ser aquesta, el respecte, la igualtat entre homes i dones, perquè tots i totes som persones. Posem el punt final. Per nostra part, no res més. Fins la pròxima magazine. Així a Telesafor.